senyors, nens i nenes, benvinguts al circ! Per tots vosaltres, la Manolita! Però quan el faquir va aixecar la seva mà i li va dir: fora! Saps què? Les coses importants de la vida són rodones. Vespre, les bruixes del circ volen amb monocicles. N'esqueia molt mica del de tot el front. Aquí no pot tocar. Tot aquí. Però no, aquí tampoc es pot tocar. Aquí tampoc es pot tocar. Tot aquí. A la rulota caravana i moltes a dins del seu passeig. Durant tot. Com sempre, es movia el caravana i a cada gest que feia el seu vestit aquella nit lluïa més i més i més. Aquesta història dels pallassos ja està. Sempre al voltant de la butxaca i vaig decidir que des d'aquell dia seria pallasso! Ah, sí! Pallasso! Senyores i senyors, pianito.